dia a totes i a tots. Anem a començar en el plenari extraordinari a petició del grup municipal popular. Primer punt de l'ordre del dia, la moció de suport de les forces i cossos de seguretat de l'Estat. Té la paraula la portaveu del Partit Popular. Sí, bon dia. En primer lloc, vull excusar l'assistència del regidor Jorge Rivera per assumptes de treball. Passe a llegir la moció. El Grup Popular de la Font de la Figuera presenta al Pleno la següent moció. Para apoyar y respaldar a las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado como garantes del Estado de Derecho. Desde el pasado día 20 de septiembre, fecha en la que se ordenó por parte del Juzgado número 13 de Barcelona la práctica de diligencias de entrada y registro en distintas consejerías y organismos técnicos de la Generalitat de Cataluña, y hasta el domingo 1 de octubre, día en que se trató de celebrar el referéndum ilegal prohibido por el Tribunal Constitucional, las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado han sido objeto de un acoso constante con la finalidad de impedir a sus agentes el legítimo ejercicio de sus funciones. Toda la sociedad española ha sido testigo, a través de los medios de comunicación, del enorme clima de hostilidad y de los numerosos ataques que han sufrido los miembros de la Policía Nacional y la Guardia Civil, por el simple hecho de realizar su labor y defender el Estado de Derecho. Durante estos días, todos los ciudadanos han podido ver cómo los manifestantes les han insultado e incluso agredido, cómo han destrozado sus vehículos, cómo les han rodeado durante horas para bloquear sus salidas, cómo han informado a través de medios de comunicación de la Generalitat de sus movimientos dentro del territorio de la Comunidad Autónoma Catalana con la finalidad de delatarles y señalarles. Hechos que han motivado que la Fiscalía de la Audiencia Nacional presentara una denuncia por sedición al considerar que serían constitutivos de este y otros delitos. Debe recordarse que en el contexto descrito, el Gobierno de la Nación se ha visto obligado a adoptar medidas con objeto de garantizar el cumplimiento de la ley de la Comunidad Autónoma de Cataluña, en base a las instrucciones de la Fiscalía para impedir la celebración del referéndum ilegal y de acuerdo también a lo previsto en el artículo 38.2 de la Ley Orgánica de Fuerzas y Cuerpos de Seguridad, que contempla la intervención de Policía y Guardia Civil en el mantenimiento del orden público. Las explosiones de violencia a las que nos hemos referido tienen que ver con los llamados delitos de odio y son incompatibles con cualquier sistema democrático. No tiene cabida, por tanto, ningún tipo de actividad violenta o coacción con el fin de defender un posicionamiento político o ideológico. La violencia es simplemente violencia, sin que quepa justificación alguna, atendiendo a la finalidad pretendida por sus autores o impulsores, por lo que todos los ciudadanos y especialmente los representantes públicos deben estar unidos en la condena de toda violencia, sin disculpar o minimizar en ningún caso hechos que puedan atentar contra la libertad y la integridad de las personas. Es deber y obligación de todos los partidos democráticos rechazar y condenar rotunda y sistemáticamente cualquier comportamiento de naturaleza violenta independientemente de la ideología en que se amparen, así como cualquier acción justificativa de los mismos, y mostrar su apoyo a las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado en su labor de defensa y protección de los derechos y libertades de todos los ciudadanos. Es injusto e intolerable que se les trate como enemigos cuando los guardias civiles y los policías nacionales son servidores públicos que cumplen con la responsabilidad de garantizar la libertad de todos y el libre ejercicio de nuestros derechos. Los hombres y mujeres que integran estos cuerpos están comprometidos con la seguridad de España
y de los españoles, y dedican sus vidas a salvaguardar la convivencia, la seguridad y la tranquilidad de sus conciudadanos, mereciendo por ello el cariño, la admiración y el respeto del conjunto de la sociedad española. Es por esta y por otras muchas razones por las que la Policía Nacional y la Guardia Civil son las dos instituciones públicas que más confianza generan según figura en el barómetro del CIS del año 2015. Pues gracias a su servicio diario estamos consiguiendo que España sea en la actualidad uno de los países más seguros del mundo. Por todo ello, el Grupo Municipal Popular presenta al Pleno la siguiente moción. El Ayuntamiento manifiesta su apoyo y respaldo incondicional a la Policía Nacional y la Guardia Civil en su labor de defensa y protección de los derechos y libertades de todos los ciudadanos y especialmente y desde la legalidad constitucional de la soberanía nacional, el Estado de Derecho, la democracia y la convivencia entre los españoles. Su condena al acoso sistemático al que sus miembros están siendo sometidos mediante actos violentos, independientemente de la ideología en que se amparen, así como cualquier tipo de acción o declaración que justifique, ampare o minusvalore dichos actos, rechazando en consecuencia toda conducta antidemocrática que atiente contra la convivencia en paz y libertad y que trate de socavar los fundamentos de nuestra democracia. Además, insta al conjunto de las instituciones españolas a utilizar con determinación y firmeza, así como desde la proporcionalidad y oportunidad, todos los mecanismos que en defensa de la soberanía del pueblo español y del interés general de España le atribuyen la Constitución y las leyes. Actuar con las herramientas del Estado de Derecho contra las iniciativas que pretendan, desde la ilegalidad y contra la voluntad democrática del conjunto del pueblo español, conculcar nuestro marco constitucional y la unidad de España. Para su conocimiento se acuerda, finalmente, trasladar esta petición al presidente y a la vicepresidenta del Gobierno de España, a los ministros de Justicia y de Interior del Gobierno de España, a los portavoces de los grupos parlamentarios del Congreso y del Senado, a los portavoces de los grupos parlamentarios de la Cámara Autonómica y a la Junta de Gobierno de la Federación Española de Municipios y Provincias. Portaveu del equip de govern, té la paraula. Bon dia. En primer lloc, no hem d'oblidar que l'Ajuntament de la Font de la Figuera no té competència alguna sobre aquesta qüestió que s'està portant avui al ple. Així que deixem una clarificació en aquest aspecte. Manifestem de forma unànime alguna cosa en el que tots i totes estem d'acord que és el suport als professionals que integren les forces i les cossos de seguretat de l'Estat i la condena de tots aquells fets o actuacions que puguin haver traspassat els límits de la convivència cívica, pacífica i democràtica. No estem al 100% d'acord en els punts i les mocions perquè volem esmenar punt per punt perquè no recull tot l'expressió que nosaltres voldríem donar-li a aquesta moció. En el primer punt, ens agradaria que fora de la següent manera. Manifestar el ferm suport a les persones professionals de totes les forces i cossos de la seguretat en la seva tasca de defensa de la normativa establesca i protecció dels drets de tota la ciutadania. En el segon punt, tampoc estem totalment d'acord
la segona moció, i exigim a les persones responsables institucionals el màxim respecte cap a aquestes forces i cossos de seguretat en el que compliment les seues funcions i responsabilitats. En la tercera moció, en el tercer punt, ens agradaria que costara mostrar la condena per a aquelles actuacions individuals o col·lectives policials que han traspassat la legalitat vigent i han fet un ús de la força sense respectar els criteris d'oportunitat, proporcionalitat i congruències legalment establerts amb les oportunes exigències de responsabilitats. En la quarta moció, o quart punt, condenar així mateix els fets en els quals alguns ciutadans han pogut traspassar el que es puga considerar legítima manifestació o mostra d'indignació contra els membres dels cossos de seguretat i molt especialment aquelles agressions que puguen haver afectat als seus familiars. Añadim un punt més molt especial i remarcar-lo, que l'Ajuntament de la Font de la Figuera farà tot el possible per dignificar la consideració respecte als cossos i forces de la seguretat, exigint que els responsables d'actuacions arbitràries desproporcionades fora de la llei se'ls exigisca, com a qualsevol funcionari, les seves responsabilitats, fent crida al diàleg, a la convivència, a tota la ciutadania. I, per últim, donar trasllat el present acord del govern d'Espanya a la presidència del Parlament espanyol i als portaveus dels diferents grups parlamentaris. Em pot passar per favor els punts perquè no se m'han quedat. Que això no s'ho tenia que haver donat al principi. No senyora, això és una argumentació que cada un pot tindre, que si vol traslladar-li la pot traslladar i si no, doncs vostè es pren nota, igual que els altres es prenem nota de les consideracions que vostè aporta. L'aportació és conjunta. Jo añadiria, si em permetís, perquè en ningú moment veig rechaç en conseqüència de tota la conducta antidemocràtica que atente contra la convivència en pau i llibertat i que trate de socavar els fonaments de la nostra democràcia. És en el segon punt, a partir de la coma, perquè en la vostra aportació en ningú moment rechaceu la violència, no? Sí. La paraula rechazo? Mostrar, en el punt 3, mostrar la condena per a aquelles actuacions individuals o col·lectives policials
que han traslladat la legalitat vigent, que han traspassat la legalitat vigent i han fet un ús de la força sense respectar els criteris d'oportunitat, proporcionalitat i congruència legalment establerts, amb les oportunes exigències de responsabilitat. Parla també condemnar així mateix els fets en els quals alguns ciutadans han pogut traspassar el que es pugui considerar legítima manifestació o mostra d'indignació contra els membres dels cossos de seguretat, molt especialment aquelles agressions que hagin pogut afectar els seus familiars. Està desdoblat. Ho fica en el punt 3 i en el punt 4. Sí. Mostrar la condena y rechazo, ¿os parece bien que añadim? El punt 3 està De la policía. Sí, els policials, en el punt 4 La ciutadania. Condenar y rechazar. ¿Añadim rechazar? El moment que està la condena, evidentment, està rebutjant-se. Això és exactament el mateix. La condena, d'alguna manera, el que fa és una manifestació pública sobre un rebuig a una actitud impròpia. Bueno, esta moció s'ha presentat en la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, on va ser aprovada per tots els grups polítics, però per part del Partit Popular vegem que heu acceptat la moció. Hauríem d'assenyalar, si vols, el canvi. Digue'm. El portaveu adjunt per la seva observació. Té la paraula, senyor Cabanés. Bé, nosaltres la moció que presentem és un apoyo a les forces de seguretat i cossos de seguretat de l'Estat. Està clar que hi haurà hagut fets aislats de la policia i de la Guàrdia Civil, en els que potser no hi són molt acertats. Però aquesta moció la presentem per mostrar el suport a ells i no perquè se'ls perseguisca i que no puguen fer la seva feina. Està clar que totes les persones, si fem 100 coses, igual fallem una o 2, 5. I estem anant al punt, des de tota la societat, en el que quan una persona, per salvaguardar aquest 1% de feina, moltes voltes ho deixem que les forces de seguretat o altres aspectes de la vida, com la justícia, que per salvaguardar aquest 1% de fallo no poden fer la seva feina com toca fer-la i que l'altre 99% de les voltes no poden fer la feina ben feta. Per lo que nosaltres no anem a... Per part de nosaltres no admitim aquestes esmenes, crec que no devem d'admitir-les, i perquè desvirtua totalment el que se buscava en aquesta moció, que era defendre la policia i no que se juzgue els policies i Guàrdia Civil. Per lo que nosaltres, jo per la meva part, crec que n'hi hauria que retirar-la. No, és votar en contra i si no n'hagi presentat una altra. No, tu la retires i ja està. Tu pots retirar-la, la retires i... El procediment habitual es que, en este cas, el señor Ferriz ha presentado una esmena a los puntos dels acords y lo que proseguiría sería votar esa esmena a la proposta d'acord. Poden retirar la moció, sí. No sé el permís. Ja ha passat en altres ocasions, però pareix que hi ha alguna xicoteta confusió. Sempre té raó, en aquest cas, el portaveu adjunt. I si se vota la moció i les esmenes s'incorporen i s'aprova, el que s'aprova són les esmenes i la moció. Entonces, l'única opció que li queda al grup que presenta és presentar-la o no presentar-la. Retirar-la sí, però abans. No té sentit que la retires després de la presentar. Que quede clar. Lo que se dona la paraula, alcalde. Sí, té la paraula, senyor Pérez. La intenció del Partit Popular és que clarament deixarem tots ben sentat el rechaç de les actuacions que han tingut contra la Policia Nacional i la Guàrdia Civil. I vostès en aquestes esmenes en ningú moment fan al·lusió específicament a aquests dos cossos de seguretat. Per tant, per desvirtuar, podríem acceptar-la en el sentit
i va anar, estic parlant jo, no sé, senyor alcalde, vostès els he dit... Jo crec que no està molestant-li, si la molesta no se preocupe que jo la interrompiré. Moltes gràcies. El cos de la moció, vostès l'accepten, per tant no té ningú sentit que vostès, en les seues esmenes, desvirtuen el cos de la moció. Per tant, el Partit Popular, per no deixar-nos a vostès en el gust d'aprovar el que a vostès els dona la gana, parlant clar i ras, el Partit Popular no té més remei que retirar aquesta moció i dir públicament qui és el que apoya cada acte i cada informalitat. Res més. Sí, ara sí que no passa res. Abans d'això, evidentment, tindran torn de paraula els diferents grups de la corporació perquè tinguin dret a expressar-se conforme vostè ha pogut expressar-se, doncs ara que se m'ha supost de la paraula, senyor Ferrer. Sí, dir al públic, ja que es dirigís molt al públic, perquè veu que aquesta moció té un context de que donar algo o una imatge que no és real. De fet, en ningú moment ens ha manifestat en contra de lo que està dient. L'únic que han fet és que la forma, i estem dient les coses, les dues parts, o totes les parts estem dient el mateix, en la mateixa direcció, el que passa que estem dient en diferents maneres. Nosaltres recolzem a tots els cossos, a totes les forces de seguretat. En això generalitzem a tots, diga Guàrdia Civil, no hem volgut concretar en els Mossos no volem ficar-nos ahí a perfilar tant, perquè en general hem estat, estem i estarem així en aquest Ajuntament. En aquests punts que hem rectificat és perquè creguem que engloba més la intenció, la idea de que ha sigut a l'aportar aquesta moció així, des de l'anterior i avui. I bé, com us han manifestat, tot el grup, ho han dit al principi, estem totalment d'acord en el suport professional que integren les forces de cossos de seguretat de l'Estat. Això engloba a tots. Estiga on estiga de l'Estat. I condena totes les actuacions fetes. Estem condenades. No estem a favor de lo que ha passat. Per això que igual és de dir d'una altra manera, però jo crec que estem dient alguna cosa semblant. Vale. Sí, senyora. Des de la meva postura com a consellera i representant també d'un grup que tinc darrere, jo vull dir que en ningú moment, tant en l'anterior plenari com en este, estem en contra, i crec que estem manifestant i estem dient així conjuntament, com bé dit el meu company Mariano, portaveu del grup de l'equip de govern, que no estem en contra ni de la policia local, ni de la Guàrdia Civil, ni de res, que volen dur el seu terreno perquè així creuen que iran guanyant, és cosa de vostès, però en ningú moment, i crec que així bé se diu, que estem manifestant una manera unànime del rechaç i l'apoyo pel treball dels professionals. En ningú moment han dit que no estem apoyant ni a la Guàrdia Civil, ni a la policia local, ni als cossos de l'Estat. Res. És mentira. Estem dient el mateix com va dir Mariano, però de diferent manera. I fer-la conjunta. Si vostès volen pegar-li la volta perquè els interessa, és problema de vostès. En ningú moment. Senyora Sensi, de Rama. Bon dia a totes i a tots. Recolzant el que estan dient els meus companys, el grup municipal Compromís, també no vol que fique en boca nostra el que a vostès els interessa, com fa el seu govern per amagar altres qüestions, sempre en Catalunya. Vostès diuen que reiteren y marquen el seu apoyo a las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, lo digo en castellano porque es como está, en su labor de la defensa y protección de los derechos y libertades de todos los ciudadanos de manera excloent. I nosaltres, com molt bé diuen els meus companys, no excluïm a cap cos de seguretat, siga de l'Estat d'Espanya, o siga autonòmic, o siga local. Per tant, creiem que és més normal que anem tots a una. Jo recolze el que fan aquests funcionaris sempre dins de la legalitat i mai han parat en utilització política de les forces de seguretat d'un estat
que avui per avui, que és de tots, i que el Partit Popular polititza d'una manera tan excloent. Aquesta és la nostra aportació. Gràcies. Molt bé, té la paraula el grup popular. Bueno, el que va passar el 1 d'octubre crec que va ser un dia prou complicat per les forces de seguretat de l'Estat. Molta gran part d'estos que van anar allí van ser tots voluntaris. Va fer una feina que per la zona, perquè no hi havia prou, hi estan els Mossos d'Esquadra, no hi ha ni policia ni guàrdia civil, entonces necessitaven ajuda, van tindre que anar allí gent, voluntaris, deixant-se les seves famílies, deixant-se amics, deixant-se la gent darrere per anar allí. Va ser dies complicats perquè estan dient-li a la gent que no van intentar fer que la gent no votara, en més o menys sort en alguns puestos, depenent de la... N'hi ha molts puestos que van deixar votar per no tindre problemes i per no causar mal a la gent que n'hi havia allí, però no hi ha que oblidar mai que jo, per almenys, a mi quan em ve un guàrdia civil, un policia nacional, i em diu és que votar a la pata coixa. Doncs jo voto a la pata coixa. No sé per què, però si m'ho està dient serà per alguna cosa. I me faig molt fort que n'hi hagi gent que un guàrdia civil o el que siga l'estigui dient que no s'arribe, que s'aparte, que estigui quiet i estiguen insultant-los, increpant-los, no deixant-los eixir de l'hotel, amargant a les famílies i fent-los passar tot tipus de penúries per estar allí de voluntaris i damunt haver-se deixat la seva família. Pues jo crec que n'hi ha que apoyar-los al 100% i deixar-se un poquetet ja de si van fer bé o si van fer mal. Puntualment de 100 o millor en farien una mal, és el que vull dir, i per eixa mal estar dient així que n'hi ha que juzgar-los, que n'hi ha que carregar-se els funcionaris que van actuar mal, que només si s'exigien els responsables d'actuacions arbitràries desproporcionades fora de la llei, se les exigís com a qualsevol funcionari les seves responsabilitats previda al diàleg i a la convivència de tota la ciutadania. Si anem a veure ahir, quan un mestre d'escola expliquem alguna lliçó, el tirem al carrer i quan no podem anar a l'aixina tampoc. No podem anar a l'aixina tampoc. I la gent fa coses bones i coses males. I quan treballes, t'enganyes. I en aquells dies estic segur que va ser algo prou complicat. I ficar així que se juzgue en lo de respetar a tots els cossos i forces de seguretat de l'Estat, pues bueno, jo no vaig estar allí i sabem el que ens diu la premsa. No sé si els Mossos van fer bé o si no van fer mal. Jo crec que aquesta moció se fa per la Guàrdia Civil i la Policia Nacional perquè n'hi ha dubtes de si van actuar de la forma correcta o no de la forma correcta. Jo crec que si no, si havien actuat de la forma correcta i la premsa i tot el que estem sentint no va haver hagut ninguna duda de la seva actuació, doncs crec que ara igual nosaltres hem ficat el mateix que esteu dient vosaltres, tots els esforços i coses de seguretat de l'Estat. I, bueno, doncs això, que nosaltres creiem que desvirtua prou el que nosaltres buscàvem i no l'hem acceptat. Sí. Hem de retirar-ho, sí. Doncs queda retirada la moció. Simplement per matisar algunes qüestions al respecte del que acaba de dir el portaveu adjunt del Partit Popular. És que jo no entenc si nosaltres vam presentar la moció, però nosaltres el tema perquè l'acabes tu. No, perquè vaig a donar un part a l'altre costat i tindré a poder dir el que considere. Tens dret, antes de la intervenció... Però i quan acabeu vosaltres tindré que tornar. No, jo ja he dit que vostès han retirat la intervenció i ara vaig a donar pas al següent punt, que és fets i preguntes i que entendrà vostè que jo tindré dret també a fer les declaracions que considere determinades. És que la moció l'acabem nosaltres. La moció, senyor Cabanes, ja està acabada. Ja he dit, queda retirada la moció. I ara vaig a donar pas al segon punt i simplement vaig a fer una matisació al respecte de El segon punt també és de pregs i preguntes del Partit Popular. Pregs i preguntes no és del Partit Popular. Pregs i preguntes és de cadascú, que cada un faci les preguntes o les aportacions que considere que tingui que fer. Simplement, com a matisació, i a més, vostès me tindran que disculpar, però sí, qui té la funció de dirigir el plenari i si en algun moment té que fer alguna matisació, considera que té que fer alguna matisació
és la presidència de la corporació i per tant tinc tot el dret a poder expressar-me jo també lliurement, a veure si al final resulta que així només van a poder-se expressar vostès lliurement. Quan se fa una apreciació de proporcionalitat, les lleis tenen que anar precisament a la raseixa proporcionalitat i que evidentment si n'hi ha un 1%, com deia el senyor Cabanes, o n'hi ha un 2 o un 5, evidentment les accions se tindran que corregir. Ara sí, si tenen alguna qüestió a aportar, no tenen ningú problema que poden fer les aportacions que consideren. El tema, senyor Cabanes, el tema que estan comentant, estem ja... No, això no vol dir que no estem acta ni Entonces... Val? Entonces, a tot, però ara sí. O sigui, aquesta matisació no consta en acta, ha sigut perquè el senyor president se li ha ocorrit fer aquesta matisació perquè dirigís el ple i tal, no? És el que jo entenc. Eixa apreciació, senyora Penades, després i preguntes. eixa apreciació la faig igual que vostè ne pot fer moltes altres, igual que vostè pot fer pauses, igual que vostè pot dir el que corresponga. Jo li dic que la proporcionalitat està per alguna cosa. I siga un poc més respetuosa i si jo l'escolto a vostè quan parle, vostè deu fer exactament el mateix de mi, que és el que està molt acostumat a fer. Tenen la paraula per el grup municipal popular. Seguint en el segon punt de pregs i preguntes del plenari demanat per el Partit Popular, continuem. Senyor Ferri ha dit una imatge que no és real. Vos pareix una imatge real que el dia 12 d'octubre, dia de la festa nacional, dia de la hispanitat, este Ajuntament no adorne el balcó en la bandera d'Espanya, que pengen els pendons com ho solem fer el dia de la festa gran del poble i la festa de la Comunitat Valenciana? Li pareix poc que eixa imatge, que la tirem de menys, el grup popular representant a la majoria del poble, li pareix poc no veure l'Ajuntament ben engalonat en eixos pendons a lluir un dia gran com és la Festa Nacional d'Espanya? Des del grup municipal popular demanem i exigim, ho fem com a un prec, que el dia 12 d'octubre es fiqui en el balcó de l'Ajuntament de la mateixa manera que es fica el dia de la festa gran, de les festes grans locals i de la Comunitat Valenciana. I per favor, que siga qui siga el responsable, que tots els dies de l'any ondegen les banderes, tant la senyera com l'espanyola com la de la Comunitat Europea. Ho demanem, perquè això sí que dona vergonya assomar-te o mirar el balcó de l'Ajuntament i veure la senyera rotllar sobre la seva asta on no es veu la franja blava que adorna les 4 barres grogues i roges que formen la nostra senyera de la Comunitat Valenciana. Demanem, preguem, que les banderes ondegen totes les dies com toca. Sí. Podem anar una per una, perquè hi ha coses membres que volen unes altres. És que si no anem a mesclar unes coses en altres, anem a parlar de gastos, de coses. Però si mesclem totes juntes, al final les que són... Ja no, si això és una matisació. Jo crec que ahir, pues, veure si eixes ara en el balcó, crec que estan les 3 banderes, i si ondegen o no, però crec que està pegat o no, o que si està enrotllat, no anem a estar sempre ahí damunt que si cal i millora, però la intenció no és que estigui enrotllat o és amagar una d'una altra, estan les 3 representant com a que en si estem representant, diguem, l'europea, Espanya i la Comunitat Valenciana. Que el dia 12 igual es tindria que engalanar més el balcó i tal, segons m'estaven dient així, que mai s'ha fet això anteriorment. I jo ja ho preguntaré i ho veurem.
però no crec, i més, este 12 d'octubre on van dir que foren el més discret per lo que havia passat i estava passant, sinó que no sé jo per què Bé, sí? Sí, això de que mai s'han penjat els pendons i s'ha engalanat el balcó de l'Ajuntament no és cert, no és cert. Però a partir d'ara preguem que el dia 12 d'octubre se celebre com se celebra. Començant per penjar i engalanar els tres en el balcó de l'Ajuntament com toca i preocupar-se, per favor, de que les banderes ondegen com mereixen tots els espanyols i valencians. Continuem. Tenim entès que l'Ajuntament ha comprat un terreno. Sí, del día 12. Bueno, sí. Mira, una pregunta para el señor alcalde. Tan de apoyo a la Guardia Civil y tal. ¿Por qué el señor alcalde el día 12 no va a asistir a la misa principal de tot l'any a acompanyar a la Guàrdia Civil? Perquè ara som nosaltres els que sí que li demanem i exigim que si vostè representa al poble, que acompanyi a la Guàrdia Civil en aquest dia. Tinc que anomenar algo molt curiós. Quan vam celebrar les eleccions, que estàvem en el procés de pactes i tal, per part del grup de la llista Ciutadans, que es van acceptar en ells, ens van dir que una de les exigències que tindrien en Compromís, si arribaven a un pacte en ells, era que farien anar a l'alcalde i a l'equip de l'alcalde a missa. Això ho compte com a anècdota. Això ho compte com a anècdota. Però dit tot això, la pregunta és, per què l'alcalde